Mercats Sostenibles és una campanya de la Diputació de Barcelona per reduir els plàstics i envasos d'un sol ús als mercats municipals de la província de Barcelona en benefici del medi ambient i de la salut, i impulsa el comerç sostenible i posiciona els mercats municipals com a agents de cohesió social i sostenibilitat. La campanya Mercats Sostenibles promou la participació de la ciutadania i s'acompanya d'un projecte d'aprenentatge i servei on els alumnes dels instituts del municipi informen els usuaris del mercat sobre la problemàtica dels plàstics d'un sol ús i sobre el funcionament de la campanya. Com funciona la campanya? 1. Demana el passaport a la teva parada. 2. Per cada compra que facis amb la teva bossa, tàper o envàs reutilitzable, obtindràs un segell. 3. Quan aconsegueixis 10 segells, et regalarem una bossa reutilitzable perquè segueixis comprant sense plàstics. Suma't al repte de comprar sense generar residus i digues adeu als plàstics d'un sol ús. Mercats Sostenibles és un projecte conjunt de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, Turisme i Comerç i l'Àrea d'Acció Climàtica de la Diputació de Barcelona, en col·laboració amb els ajuntaments, els mercats municipals i els instituts. Treballem transversalment per impulsar un consum més respectuós als mercats de la província.